Hola, avui us explicarem el conte de la sireneta enamorada. Fa molt de temps, una sireneta que estava molt sola. Però de cop i volta s'havia trobat amb un jove. Com et dius? Jo, Ona. I tu? I jo, Àlex. Vols que siguin amics? Vale, La pares. la pares. La pares. Ah, que me tiras para arriba. Espérame, tira para atrás. Ah, ay no. Has dado vueltas, pillada. Ala. Ah, Lejos. estás aquí sota. Ah, bueno, poco por aquí. Poco. Ay, que me pillas. Ja. Pillada. Ah, bueno. Ala. Oh, jo em quedo aquí. Vine, filla meva. Àlex, em criden. Bueno, no passa res. Fins demà. Fins demà. Adeu. Adeu. Hola, mare. Hola, pare. Hola, filla meva. Hola, filla meva. Amb qui has estat? Amb un nen que es diu Àlex. Som amics. Bueno, demà ja el veuràs. Vale, pare. Sort que això flota, però s'enfonsa. Hola, què ha passat? Bueno, he estat molt temps a l'avió. Ai, mare meva! Aquest jove s'està ofegant. L'ajudaré. Ai, estàs bé? Li posaré... Veniu, que ha passat alguna molt estrany. Li posaré això perquè ¿Qué pugui... es esto? ¿Qué es ese avión? Por favor. Ese bancó, por favor. Venir. Ese de allá. Venir todos, venir. ¿Qué ha passat? Què ha passat? Algú molt estrany. Però què és això? Estic com volant. Què és això? És un avió. Pues podeu arreglar-me l'avió? Clar que sí. Vale, jo demanaré ajuda per al mòbil. Tic, tic, tac, tic. Pues sí que és estrany aquest cacharro. I que m'ofego. Ja venen! Anem a buscar un submarí abandonat. Ostres, un submarí abandonat. I funciona. Que bé! Ja puc tornar a casa. Però a l'avió. A l'avió que es quedi aquí, llavors no podrem fer res. Oh, perdoneu-me. No passa res. Fins una altra. Adeu. Adeu.